Xavi, quan vulguis avisos, dins. Benvinguts al Teatre Lliure. Entre Joan i L'espectacle és a punt de començar. En atenció a la companyia i a la resta d'espectadors, us demanem que desconnecteu els vostres telèfons mòbils. Us informem igualment que no és permès fer fotografies durant la funció. Moltes gràcies. 5, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 7. Hola, Hola, qui ets? em dic Agnès Trilla i tu? Jo em dic Anna. Quina feina fas aquí al teatre? Doncs aquí al teatre jo faig de regidora. En concret d'aquest espectacle faig la regidoria de Yerma. Quina feina feu vosaltres, els regidors? T'explico. La feina del regidor és una mica complexa. Suena el cuerno, Xavi. Juan comença a caminar i comencen a cantar. Alana, nani, Prevenido abrir cortina 1 y 3. na, Cortina top. alana. 201.5. Mira, un regidor apareix en el moment que la companyia està a la sala d'assaig. I comença a prendre en un guió, com aquest, les primeres anotacions del que passa. Entra o surt l'actor, o porta un canti, o entra coses que passen, s'ho va anotant. Però tu has de venir. Jo sé que quan diuen vas a venir, en aquest peu, es diu peu, en aquest punt, s'obren les cortines, la 2, la 4 i la 1 i la 3. Llavors jo vaig seguint el guió i aquí tinc tot anotat per anar dient tot el que és. Diu adiós, 112, top, ja estàs mirant la pantalla, cortina, i ja estàs dient cortina, stop. És així, 112, top, cortina, stop. En el moment que els assajos passen a ser a l'escenari, comencen a intervenir molts més factors i molta més gent. Apareixen els tècnics, els dissenyadors... Edgar, ¿te va bien si hacemos un técnico y media? Vale, Xavi? Vale. Llavors tu ets qui manes els tècnics de llum, els de so, no? Soc la que coordino, més que manar, soc la O qui dona ordres. Sí, la que coordino i la que dono ordres d'execució de tots els efectes que hi ha durant la funció. De moviments de maquinària, que és el que mou l'escenografia, d'efectes de llums, que és el tècnic de llums, o d'efectes de so, que és el tècnic de so, o de vídeo. Això és bastant picat o no? Aquest del 200. O sigui que el regidor, per resumir-ho, seria el que rep tota la informació i la traspassa a qui és necessari. Per exemple, mira, ara m'està parlant un tècnic. Edgar, hablo contigo en 2 minutos. Vale. A vegades, com que no pots parlar amb tothom alhora, els has de dir això, un moment. Per exemple, el director, com et deia, si el director necessita els actors a les 4 de la tarda vestits i microfonats, jo parlo amb vestuari, amb els actors i amb so, perquè a les 4 estiguin tots a l'escenari vestits i microfonats, per exemple. 7, 7, 7. Si la teva feina és tan important, seria molt difícil, no?, fer una obra sense tu. Seria molt complicat, sobretot teatre seria molt complicat. Teatre i òpera, sense regidor, no es pot fer la funció. Som-hi. Anem a fer passada. Des de petita ja volies ser regidora o tenies altres idees? No en tenia ni idea que volia ser regidora, ni sabia el que volia ser. Jo el primer cop que trepitjo un escenari és ballant, perquè la meva mare tenia una escola de dansa. I després, més gran, començo a estudiar més arts i oficis, em dedico una mica a estudiar escultura. I quan acabo d'estudiar escultura dic, ostres,
clar, una altra cosa relacionada, però que em pugui guanyar una mica la vida i que pugui treballar d'això. I em comencen a explicar el que és la maquinària escènica, que la maquinària és la part de l'escenografia, el que munta, desmunta i fa anar tota l'escenografia. I començo a estudiar això. I a la que entro en una companyia nacional comences a fer més d'una feina a la vegada. A part de fer de maquinista, feia coordinadora tècnica i feia regidora també. I aquí és on descobreixo el que era la regidoria. Començo a fer regidoria sense saber massa bé el que era l'ofici i l'aprenc treballant. I em dono compte que és bastant vocacional. M'agrada molt la regidoria i al final és el que m'he acabat dedicant professionalment i exclusivament. Harmònium, va aquella cantonada d'allà, que s'omple a vegades de confeti i perquè no s'espatlli i entri confeti a dintre i fiquem una taleta per proteger-lo. Aquesta la tindràs sempre aquí, no se mueve. Hola, Judit. Mira, trobo a faltar unes taletes negres. El que fem cada dia, tots els tècnics, és una passada. Què vol dir fer passada? Fer passada és preparar-ho tot per poder començar la funció. En aquest teatre, el regidor també és l'utiller. L'utiller és la persona que s'encarrega de les coses petites. Els gots, un ram de flors, una bossa, són aquestes coses petites. Les coses més grans ja són l'escenografia i ho porta el maquinista. I com te'n recordes de cada cosa que ha d'anar al seu lloc i per fer l'obra. I jo d'això tinc una xuleta, per exemple, aquesta, veus? Jo aquí ho tinc tot apuntat, tot com ha d'anar, a quin lloc ha d'anar, i jo sí que me'n puc recordar de les coses, però sempre ho haig de repassar tot amb la xuleta per estar segura que no em deixo res. Digue'm. Sí. Vale, què ens falta? I aquí tenim galleda i candi de la hierma i l'aigua de la hierma que l'omplirem una mica. Un poquito. Clar. Y esto hay que hacerlo las pasadas. Vale. Pues ara et venim a ajudar, Guti. No, tranquil. Sí. Anem a buscar el davantal i fiquem la poma allà mentre omplim això i la poma va... Sí. I descordem això perquè ho tingui més fàcil per vestir-se. Vaig omplir això aquí, a la font. Val, vaig cap allà, no? Sí. Ara Agnès hauria de començar a fer feina. Hem de fer el passe tècnic. Vols acompanyar-me? D'acord. Sí? Mira, et donaré un intercom per tu. Si vols te'l poses. Ja? Vale. Això t'ho aguantes a la mà i jo agafaré el meu i anirem a fer el passe tècnic. D'acord. Som-hi. Anirem allà a l'escenari amb la resta de tècnics. Cap aquí. Ara farem una cosa, amb l'intercom aquest, ara et parlaré. Intentarem moure les cortines. Ah, vale. Agnès. Anna, ja sóc aquí. Hola, em veus, Agnès? Sí. Sí? Súper. Doncs ara farem com si tu tiressis funció, vale? D'acord. Una altra persona que té intercom és l'Edgar. Hola, Edgar. Hola, què tal? L'Edgar el tenim allà al control, que no el veus, que està amagat, i és el que fa anar totes les llums i les cortines. Ara, tu tens el meu guió aquí davant de la taula a la pàgina 3, oi? Sí. Vale, doncs anem a provar-ho, quan vulguis. Edgar, previngut, cortina 1 i 3. Previngut. Cortina 1 i 3, top. Vale, super, ho has fet superbé. Vale, doncs ara anem a fer-ho de veritat. O sigui que quan tu donis el top, l'Edgar mourà les cortines. Vale? Ok, on vulguis. Edgar, previngut, cortina 1 i 3. Cortina 1 i 3, top.
I la cortina 1 i 3 s'obren. Molt bé, Agnès. Ho has fet superbé. Vale. Gràcies, Edgar. Gràcies a vosaltres, gràcies a mi. Gràcies a